Bem, devia dia do Centro Católico de Taradinho, seguramente. Suposo, perquè era allà on ensejàvem, que aquest centre catòlic es va cremar. I estava bé, era un teatre maco, hi havia gent que tenia palcos també que els pagaven un tant, i era seu el palco, i es podien seure allà al seu lloc cada persona que tenia el seu palco. Hi havia palcos així a baix i a dalt. Era un teatret petitó, però estava bé, maco.